Mira, quan vam començar, hi havia 600 alumnes, 600 i pico alumnes matriculats i 7 noies. Quan vaig començar hi anava molt poca gent a la Seguretat Social, perquè hi havia els metges de medicina de família tenien iguala. El malalt li pagava una quota al mes i el metge els visitava a casa seva i quan necessitaven que anés a casa del malalt també hi anaven. La iguala cada vegada es va anar eliminant per l'efecte de que es van donar compte que la Seguretat Social els hi feien sense pagar el mateix que feien a casa amb la iguala. Aquesta va ser el començament. La iguala ve de sempre, perquè aquí a Sabadell la Seguretat Social comença després dels anys 45 i va ser com a conseqüència de que van fer la mútua dels amos, que en deien que era la mútua de la Creueta, que era feta pels fabricants per poder assistir als treballadors de les fàbriques d'una forma correcta. I llavors van fer el primer consorci amb la Seguretat Social. Què teníem nosaltres aleshores? Aquí a Sabadell teníem, per exemple, per les urgències hi havia una cosa que en dèiem el dispensari. I aquest dispensari era un petit espai que estava situat on hi ha ara l'Ajuntament, a la banda on surt ara la boca del pàrquing aquell, que surt allà, en aquella zona d'allà, doncs allà hi havia un dispensari, que tenia doncs, les petites urgències, si un queia, si un havia fet un tall o el que sigui. Allà, per dir-ho així, feien la primera visita, per dir-ho així, no? I d'allà l'enviaven a la clínica Nostra Senyora de la Salut, que és l'única estament hospitalària que existia, de tipus administratiu, perquè llavors l'altra cosa que teníem era la mútua sabadellenca, que la mútua sabadellenca estava al carrer La Creueta i és el que cobria bàsicament els temes relacionats amb medicina. Hi podia anar tothom, però bàsicament relacionats amb medicina del treball. És a dir, la mútua sabadellenca la van crear, com passa aquí a Catalunya, perquè a nivell de l'Estat no es cuidava, ara no se'n cuiden, llavors encara menys, sí, no hi havia possibilitat, i els propis fabricants de Sabadell van crear la mútua sabadellenca, que inicialment es deia d'accidents, per atendre els accidents que es feien a la gent, als tallers, a les fàbriques. Doncs ho van fer-ho. Hi havia aquestes dues coses. O sigui, el dispensari, l'Hospital de Nostra Senyora de la Salut, que també se li deia el nom popular dels eucaliptus, perquè on hi ha el Parc Taulí, l'antic edifici que hi ha, que ara s'ha convertit en aquella residència, que diu una residència Albada, i després hi ha el 7è centenari, que tot això s'ha anat transformant, i després l'Udiat, que fan radiologia, doncs d'aquest, la mútua Nostra Senyora de la Mútua, l'Hospital Nostra Senyora de la Salut, doncs ara està desmembrat amb aquestes tres coses, però estava situat aquí. Tot l'Oata, el Taulí, tot això, no hi havia res, tot això. La mútua sabadellenca, la mútua dels amos, popularment, perquè la van crear els amos. I la dels eucaliptus, perquè aquell pati que hi ha, amb aquell templet, allò hi havia com un petit bosc d'eucaliptus. Les primeres beques que es van donar eren tots persones que havíem acabat la carrera, però no teníem especialitats, no havíem passat per especialitats. I a més, mira, fèiem la carrera, per almenys a Madrid, Barcelona suposo que igual, però tot era molt teòric, tot era molt teòric. És a dir, no anàvem a veure nens o a veure adults, no, tot era molt teòric, molt teòric, molt teòric.
En canvi, en el moment en què hi van haver-hi aquestes beques, doncs, i una clínica ja que funcionava, que va començar a funcionar i hi havia tots els professionals, doncs llavors vam tindre la possibilitat de tot el que havíem après a nivell teòric ja aplicar-ho amb persones, amb nens, nenes, petits, grans, de 14, de 13, ja una pràctica real. I esclar, a davant nostre hi havia un professional que era el que realment sabia de tot i ens anava a nosaltres ensenyant. Va ser fantàstic. El doctor Argemí Fontanet era el director i llavors hi havia altres professionals que baix les ordres del doctor Argemí anaven a fer tot. De l'Hospital del Nen Jesús, quan la Caixa va dir ja acabo aquesta tasca meva i tal, ja no, doncs tots els professionals ens vam integrar allà. Un percentatge molt elevat demanava receptes, que eren les receptes del metge que tenien igualat o de l'especialista que havien anat perquè els hi fessis la recepta que li havia fet l'especialista o el metge igualat. De patologies que venien a veure, com que massa gent no hi havia a les consultes, doncs pràcticament fèiem una mica també de metges d'urgència, perquè venien de tot tipus. A medicina de família o medicina general et venien perquè tenien una diarrea, havien tingut un vòmit, tenien un dolor, tenien problemes d'orina, i demanaves proves i donaves tractaments. Això era al principi. Abans no es anava tant al metge. Hi havia gent que quan t'arribava t'havies de posar amb alerta perquè et podies trobar casos tremendos. Als anys 70 els ictus es tractaven a casa. I jo havia despenjat la creu de sobre el llit i allà col·locar-hi el goteig. Això ara és impensable de cap manera. Els tifus, les aigües que no estaven desinfectades, m'entens? I de tifus hi havia molts. I no tenien res per tractar els tifus. Una bona hidratació, els tifus, si no tens un antibiòtic, el que has de fer és hidratar, bàsicament hidratar, i donar medicines per la febre, que la febre és molt alta i això provoca més deshidratació, descompensa l'equilibri iònic, el sodi, el potassi, en fi, es genera tot es desmembra tota aquesta estructura, no? Bàsicament perquè l'aigua era poc higiènica. Després, molt paràsits intestinals. Hi havia les tènies, els àscaris, els oxiurs. Al tenir aigua saludable, doncs has evitat un conjunt de malalties que s'agafaven per aquesta via. La llet, la tuberculosi bàsicament s'agafava. Pràcticament a tots els barris hi havia quadres en què hi havia vaques i el vaquer, allà baix a Gràcia n'hi havia dues, no me'n recordo, i el vaquer doncs munyia les vaques cada dia i la gent anava a comprar la llet. Doncs pràcticament ara finalment les van prohibir, però quan les van prohibir tenia ben bé 20 anys, ben bons, una cosa així. Les van prohibir perquè la major part de les vaques eren tuberculoses, i era un mecanisme de la llet. Per això les mares deien que la llet, i tenien raó, s'havia de bullir, havia de fer 3 bulls. O sigui, a casa no bevíem llet, sinó que la posaven a bullir. I quan s'aixeca, saps que comença que no bessi, la retiraven. Llavors, quan havia baixat, la tornaven a posar. Tornava a arrencar el bull, l'en retiraven i una tercera vegada. Això era perquè així es aconseguien matar els germans si hi hagués. Infarts de miocardi, els que vulguis. Infarts cerebrals, el que en dèiem feridures, diu, aquest senyor s'ha ferit. La paraula popular, normal, ara això de l'infart, com que els metges diem infart, la gent ho aprenen i diuen infart. Les cirrosis hepàtiques, perquè la gent bevia molt alcohol.
el Carajillo, per exemple, són vivències meves, no? Jo me'n recordo per allà al barri, passaven els carreters, que es llevaven molt d'hora, llevaven a quarts de 6 o 6 i estaven voltats pels carrers, i anaven en aquelles tavernes que hi havia per allà i es bevien una cosa que en deien un carajillo. Després, un altre origen important de cirrosis hepàtiques era l'aigua del Carme. Clar, el metge d'adults tenia que... ja es preparava, pobre. O sigui, és clar, el metge d'adults, si li portaven, es preparava. Eren metges que llavors t'agafaven persones grans, l'edat mitja, i els nens petits ho feien tot. Llavors, al moment en què se'ls va iniciar ja la pediatria, i ara ens vàrem dedicar només a la infància. Per tant, els altres podien també, a més, tot avançava moltíssim, hi havia investigació, perquè darrere de tot això hi havia gent amb uns interessos ja d'investigar, que a partir de les investigacions, doncs això, quan veieu aquesta simptomatologia, una persona que reuneixi aquesta simptomatologia, doncs és un don. Si reuneix aquesta altra patologia és el síndrome que fora, i per això tal cosa, i per això tal altra, i amb aquest nivell intel·lectual pot fer això, pot arribar aquí, comprens? Clar, imagina't. Als anys 34-35, aquí a Catalunya, l'únic lloc que havia hagut estadístiques a nivell estatal, l'únic lloc, la mitjana de vida eren 46 anys. I ara són 82, 83. Això, del 36-40, del 36-40, en va anar. Simplement que expliquessis, la gent t'ho agraïa molt. Ja ho veia, no?, la Seguretat Social, que parlar amb els pares i dir-los, mira, això, cal fer això, cal fer allò. Sí, doctora, vostè creu que ho farà, això? Sí, vostè provi, Pepito, que ho faràs, perquè ets molt maco, que sí? I que també vingués el pare, perquè generalment venia sempre la mare sola, no? No, que vingui el pare, que el vull conèixer, i que dir-li que ell també tenia que, sense ser més exigent de la compte, però que a casa vegessin que hi havia uns criteris únics, i que eren lògics, que es demanava el que es podia demanar, no deixar-se prendre el pèl perquè hi ha nanos, saps?, que saben fer-ho molt bé, O sigui, que posen a plorar, mama, no t'estimo, papa, no t'estimo. I l'altre pensa, no m'estimarà, aquest nen m'odiarà. Ai, doncs, no, mire, la mare i el pare, això, junts, hem de fer-ho, a poc, un dia, un altre, i sobretot valorar molt el que es anava aconseguint. En una societat amb aquesta problemàtica, sense coneixements mèdics de cap mena, aquí hi podia venir doncs, tot el que tu volguessis, no? Els curanderos, els espiritistes, hi havia una malaltia en aquella època que diu, aquest nen està enaigat, i perquè és un nen, vés a saber què podia tenir, potser tenia gelosia del seu germà, o bé, vés a saber, no? Però estava retret, no parlava, estava poc sociable, bé, tot tant que li feien aquest diagnòstic, que estava enaigat. I el portaven, generalment eren dones i també algun home que ho feia, però generalment els enaigats els tractaven les dones, que anaven a una curandera, no?, una curandera, i diferents mètodes tenien, Tots intervenien oracions, s'havien de resar alguna cosa, però realment, i llavors tenia jo me'n recordo aquest, d'allà al barri, que era un plat d'aigua, li tiraven 3 o 4 gotes d'oli, aquestes d'oli s'obrien una mica, llavors esperaven una mica, feien una mica de mecanisme, i feien 3 o 4 sessions d'això, i aquell nen li passava l'enaigat. I és perquè
I era real, això, I és perquè aquell nen segurament doncs, tenia enveja o tenia del seu germanet o de l'altre, i d'aquesta manera veu que se l'atén amb ell durant unes setmanes, i li passava. L'altre famós era l'Espatllat, un també que no estava gaire bé, com una opressió aquí, no trobo bé, estic desanimat, i anava a veure el curandero i diu, és que vostè està espatllat. Diu, no, està espatllat. I diu, vingui. I l'agafava i li feia posar els dits així. Jo, si t'ho faig a tu i vull que estiguis espatllat, t'agafaré i et faré així i no coincidiran. Veus? Estàs espatllat. Però no estar espatllat han d'estar exactament igual, no? Bé, doncs llavors el que li feien això li deien, estàs espatllat, això. I llavors això eren homes, perquè agafaven en aquell, els li feien creuar de braços així, l'agafava i d'esquena li feia una sotregada. I hi havia diferents sistemes, però un d'ells era aquest, el més clàssic. I llavors se sentia un espatec, clac, generalment se sentia un espatec i li passava, estava curat d'espatllat. La medicina natural, en quant a herbes, per dir-ho d'aquesta manera, no? Ho feia molt per problemes digestius, sobretot, per curar un encostipat. No es anava al metge, perquè per segons quines coses digestives o per refredats no es anava al metge. Lo natural, les herbetes, la llet calenta amb un raget de conyac, que anava molt bé, i era agradable. Aleshores, en aquella època, entre els 50 i els 60, va fer la gran revolució perquè es va descobrir la penicil·lina. Fleming descobreix la penicil·lina i amb el mecanisme de la penicil·lina, amb aquest model, es van anar podent descobrir altres medicaments. I la tuberculosi es va descobrir un altre antibiòtic i uns productes quimioteràpics com l'estreptomicina, les hidrocides, etc. Va començar la gran revolució de la medicina. És posteriorment quan es comença a divulgar per televisió coses de medicació o quan per internet la gent comença a llegir quins símptomes té i quin és el remei, doncs van a la farmàcia, de tal manera que en un principi els antibiòtics que eren lliures de dispensació doncs van arribar a col·lapsar aquests antibiòtics per crear resistències. Actualment, ja fa temps que si vas a la farmàcia i no portes una recepta de metge, no et donen antibiòtics. Entre els 50 i els 60 va començar a haver-hi aparells de raig-X per poder fer radiografies i sobretot per fer radioscòpies. Allò que la gent deia, mentirat la pantalla, deien. Mentirat la pantalla vol dir que l'havien mirat a radioscòpia. Aleshores comença, i també comença la radioteràpia. Aquí a Sabadell, els primers a fer això van ser dos metges que ho van instaurar a Sabadell, que era el Lluís Duran Barrio Nuevo i Jaume Llordés Brutau, que el Duran al començament feia només radiologia i el Llordés feia radioteràpia. Aquí a Sabadell hi va haver algun metge en nom. Nom, per exemple, com el cirurgià, el doctor Simodeu, aquest tenia nom aquí i fora. Hi havia el doctor Montmany, oftalmòleg, que era gent que havia anat a Can Barraquer d'aquí de Sabadell. El doctor Barraquer els deia, no cal que baixeu aquí, que teniu un oftalmòleg molt bo a Sabadell, que ha sigut alumne meu, era el doctor Montmany. D'Otorrino n'hi havia un, que es deia Simeó Simó. Potser me'n descuido algun, però aquests són els més. D'uròleg hi havia un que es deia Paco Badós, que encara té un germà que és Graviel Badós, que el Graviel era digestòleg. Nom aquí hi havia el doctor Relat, que era de Sant Quirze, que era un déu pels seus malalts, el doctor Relat, perquè sempre estava a punt, tant quan tenia igualats com quan els tenia a la Seguretat Social.
Ell, si el trucaves a la nit venia, si el trucaves al migdia venia, si el trucaves al dematí venia. De medicina general, el de més anomenada, el que tenia més anomenada, que ja era gran, és un que es deia Aimà. Aimà, doctor Aimà, que era un senyor gran, ja tenia l'empatia del senyor gran, bona persona i bon professional, saps? O sigui, ja no se li deia el doctor Aimà, se li deia el senyor Aimà. A cada barri hi havia un metge que la gent el portava amb candeletes. I era per això, per la iguala i perquè estava disposat i perquè feia favors. Ja han passat tants anys d'aquestes circumstàncies, perquè una vegada a l'ambulatori s'hi va molt, aquest metge famós no hi és, som tarifa plana. Som tarifa plana tots. El Pareja, aquest Pareja, que és el pare dels germans Parejas d'aquí a Sabadell, un practicant que es diu Gaietà Pareja, no sé si l'ha sentit a parlar, aquest era el pare. Un metge que el deia Civil. Hi ha hagut aquí a Sabadell un cap del PST de Sabadell, que es diu Oriol Civil, i era fill d'aquest doctor. Era una família també benestant de Sabadell. Llavors els Molins, Ramon Molins, el metge, i llavors el pintor, el retratista, el famós Ramon Molins, feia retrats, en sabia molt de retratar, el germà d'aquest. Un metge que es deia Vendrell, també, que visitava la Rambla, i un que es deia García Viver, aquest ja era més jovenet. Un que es deia Rafael Colom, aquest estava allà, bàsicament, al barri de Gràcia. Un altre que es deia Lluís Sala, que estava aquí al carrer Josep Renom. I un altre que es deia Torrents, que no li recordo el nom, que estava al carrer de la Salut. Aquests eren els més veterans. Com a cosa curiosa, hi havia el doctor Hermann Hederich, que era alemany, i era un gran cirurgià, i tothom el coneixia per l'alemany. A mi m'operant l'alemany, i era el doctor Hermann Hederich, i tenia molt nom aquí a Sabadell, era un home molt maco. El doctor Oller, com a traumatòleg, el doctor Oller pare era un home, i un altre que el coneixia molta gent, cirurgià, el doctor Llong. El doctor Llong ho operava tot. I deien, home, que això se'n morirà al quiròfano. Hi ha la possibilitat de que es mori. Si no l'opero, es morirà. Si l'opero, potser no. Ell ho operava tot. Jo crec que sí. Jo he visat tota la vida a Sabadell amb el despatx sempre ple. Sí. T'ho pregunta qualsevol. Em coneixia tothom, sí.